Hola a tots i totes, aquest és un nou tutorial en el qual treballarem amb aquest programa que tenim al davant, que és un programa de dibuix vectorial anomenat Inkscape. És gratuït també, per tant, si us mola utilitzar-lo, doncs no hi haurà cap problema en que us el descarregueu a casa. Anem a analitzar una mica la pantalla que ens trobem. El primer que veiem és que tenim la zona de treball, que és aquesta d'aquí, i aquesta és la zona de dibuix, aquest requadre, que ara sembla molt petit, i ho és, de fet, però que podem augmentar i disminuir utilitzant el zoom. El zoom el tenim aquí i el podem augmentar i disminuir de diverses maneres. Podem fer-ho, per exemple, clicant aquí, veiem que es va fent més gran, i si clico aquí es va fer més petit. Ho podem fer directament posant-hi el número, posarem 100, llavors venim aquí i pugem, per exemple, a la zona de dalt, i també podem augmentar clicant la tecla més i disminuir clicant la tecla menys. Aquestes són diverses de les maneres que tenim de modificar la zona del dibuix. Altres zones que tenim. Aquí dalt tenim la zona típica dels menús, en les quals de moment només coneixeríem en principi arxiu i edició i anirem veient altres i coses que podrem fer amb ells. Just a sota dels menús el que trobem tota aquesta zona són diverses barres d'eines amb botons d'accés més ràpid que farem servir. En el lateral esquerre el que veiem són les eines de dibuix, que les tenim totes aquí endreçades. I a la part de sota, això és com podem veure els colors. Que si ens hi fixem aquí, quan jo estic a sobre d'un color, em dona el seu codi de color en número hexadecimal. També veurem que aquí tenim el color amb el que omplim les coses i amb les quals les dibuixem. Ara no posa res, perquè no tinc res, ni estic dibuixant. Anem a analitzar les nostres eines de la barra de l'esquerra. A dalt de tot és la que hi ha ara seleccionada i simplement és l'eina de selecció. Anem ara a veure les més senzilles. Començarem per aquesta. Aquesta és la típica eina de dibuixar rectangles. Ara veiem aquí, per exemple, aquí encara no, però aquí ens ha aparegut en quins colors estaríem pintant ara. El dibuix el faríem amb aquest color fosc, amb negre, i en canvi la part de dins la pintaríem de verd. Si és això el que ens interessa, cliquem i deixem anar i ja tenim el rectangle que volíem. O si el volíem d'una altra manera, el fem així. Quan tenim un rectangle dibuixat, si cliquem a la tecla i el tenim seleccionat, com és el cas d'aquest, que veiem que té aquestes cosetes al voltant i hi ha una línia puntejada, apretant la tecla suprimir, si ens hem equivocat, senzillament desapareix. Si no és això el que volem, sinó que el que volem és modificar-lo d'alguna manera, això també es pot fer. Cliquem 2 cops a sobre de l'eina, ara ja estem un altre cop en el quadrat, o clicant només un cop també pot succeir, i ara anem a l'objecte, al botó de selecció, i cliquem. I veiem que el que ens apareix són aquestes fletxes. Aquestes fletxes ens permeten, les que són simples i la part central dels costats, simplement estirar o encongir, com podem veure, però també ens permeten, si ho faig en aquestes del lateral, estirar pels dos cantons alhora, i fins i tot baixar cap a baix, com podeu veure. Vale? Si tenim aquesta selecció i veiem que ens posem a sobre, surt aquesta eina de 4 fletxes, el que ens permet aquesta eina és moure'l allà on ens interessi. I si tornem a clicar, se'ns canvien les fletxes, i ara tenim aquestes altres. Per què serveixen aquestes? Aquestes, que són fàcils d'entendre, doncs tan simple com això, ens giren l'objecte. I ens el podem girar com vulguem. El podem girar 180, 90, 35, tota la volta sencera, el que vulguem. I a vegades costa tornar-lo a deixar seure, com és el cas d'ara. En canvi, aquestes, el que ens permeten, com podeu veure, és modificar les diagonals de l'objecte. I havíem començat amb un rectangle i ara tenim un rombe. Si tornem a clicar, tornen a aparèixer les fletxes anteriors i podem, per exemple, encongir-lo, estirar-lo en aquest sentit, estirar-lo una miqueta cap al vertical, i si torno a clicar, clicant, a vegades costa, clicant un altre cop, em apareixen les altres. I puc girar i també li puc modificar les diagonals. Hem començat amb un triangle, amb un rectangle, i hem acabat tenint això. Molt bé, el borrarem i ara anem a veure també que, fixem-nos-hi, torno a dibuixar un rectangle, des d'on clico fins on deixo anar, apareix el rectangle. A vegades ens interessarà dibuixar d'aquesta manera, però altres vegades no. Si ara, en lloc de clicar i deixar anar només amb el ratolí, a més, apretem la tecla majúscules de la nostra teclat i cliquem i estirem, ara, si ens fixem, el punt on clico acaba sent el centre del quadrat o rectangle. A més, anem a observar, ara el deixo anar, però observeu quan estigui dibuixant-lo en aquesta zona d'aquí,
que m'apareixen les dimensions. Això vol dir que si jo clavo el 250 amb el 250, estaré fent un rectangle. Aquest és un rectangle. Això vol dir que si el giro, per exemple, em quedarà tot igual. A vegades no és necessari precisar tant pels dibuixos i amb que tinguem aproximadament un rectangle ja en tindrem prou. Aprofitarem el rectangle per explicar com verificar els colors. Ara que tenim aquest seleccionat, si jo no és el verd el que m'interessa sinó el blau, simplement clicant en aquesta part d'aquí veurem com la part del farciment va canviant en funció dels colors que tenim aquí. Però si no ens surt aquí exactament la tonalitat que ens interessa, també podem clicar a sobre en aquesta zona, clicant 2 cops, ens apareixerà aquesta zona d'aquí, que també podem obrir clicant majúscules Ctrl i F, i en el farciment ens permet aquesta roda de colors canviar-ho a un altre que nosaltres volem. En aquesta zona, per tant, els colors són molts més que només els que tenim aquí baix. A més de la roda de colors, això em variarà la transparència. Fixem-nos ara, l'he fet absolutament transparent i això vol dir que si ara ja vinc aquest i decideixo moure, es veu, perquè aquest d'aquí davant està transparent. Per canviar, ara clico aquest altre i li canvio la transparència i quan tinc a 0 de transparència, és a dir, el 100% d'opacitat, el resultat és que no veig el del darrere. Veiem també que això m'ho fa no només amb ell, fixem-nos-hi, aquest d'aquí me'l fa transparent l'interior però em deixa el marc. Aquest d'aquí me'l fa totalment transparent, ell i el seu marc. També podem jugar amb el desenfoc. Veieu que ara aquella zona ja no està enfocada, veieu? 0 de desenfoc, totalment desenfocat, més o menys una meitat. Per tant, tenim bastantes més eines. Aquí podem treballar els colors amb la roda, però també em permet treballar d'aquesta manera, amb el codi RGB, és Red, Green, Blue. Com preferiu, podeu treballar amb qualsevol de les dues. Aquí treballaríem movent aquests dos i hem de comptar que tinc 3 barres. Aquesta em dona una barra que va des del vermell fins al magenta, em sembla recordar, i aquest és el codi de colors. Per exemple, si fico els 3 en 0, aquest és el negre, si fico els 3 a 255, també es pot modificar utilitzant els números, veurem que el 255 és el blanc. I aquí el tenim. I a la part de sota us recordem que li puc donar transparència. Podeu treballar, per tant amb aquest com amb aquest. Aquí teniu altres codis de colors, encara que els més comuns són el de la roda, que és bastant fàcil d'utilitzar, i la codificació és en hexadecimal, i el Red, Green, Blue, que hem treballat aquí. Si aquesta zona no ens interessa ara per treballar, doncs apretant aquí l'esborrem. Esborrem els rectangles que teníem dibuixats i ara anem a veure el cercle o el·lipses. Com que ara tenim el farciment de color blanc, ens surt de color blanc, però igual puc canviar-ho. I ens ha passat el mateix. Jo clico en una punta i deixo en una altra i aquest rectangle imaginari que cobreix l'el·lipse es dibuixa des d'on he clicat fins on he deixat anar. Però igual que abans, si apreto la tecla majúscules i l'arrastro, me'l dibuixa des del centre cap a fora. A vegades ens interessarà en cercles, moltes vegades, dibuixar d'aquesta manera. Si anem a aquesta eina, apareixen les fletxes com abans, i si torno a clicar, fem les fletxes de girar i de deformar. Anem a esborrar els cercles, la resta, a colors i tot, funciona igual que els rectangles, i ara anem a veure aquest altre. En aquest altre jo puc dibuixar, com ens marca aquí, o polígons o estrelles. El tipus el tinc aquí. Si clico aquí em dibuixa un polígon, si clico aquí em dibuixa una estrella. Aquí em diu la quantitat de puntes que té. Si amb ella seleccionada vaig augmentant o disminuint, vaig veient que també m'augmenten o disminueixen la quantitat de puntes que li poso. I a més, aquest objecte, quan l'estic dibuixant, té 2 punts de referència, que són aquests dos. I aquests 2 punts també es poden modificar. Mireu, fer
qualsevol cosa més. Els puc anar modificant i veieu com el dibuix va variant en funció d'això. Per tant, quan dibuixem ara el tinc en polígon, fixem-nos que també surt en polígon. Per tant, això és un polígon de 7 costats, un heptàgon, però també el puc construir i transformar en una estrella. Tant per un cantó com per l'altre. Pot ser una estrella correcta o una estrella deformada, com seria aquesta. Molt bé, en quant a colors i aquestes coses, igual que abans. I igual que abans, si cliquem aquí, la podem augmentar, disminuir, i si cliquem un altre cop, em surt la de girar i deformar les diagonals. Molt bé, seleccionem i esborrem. Apareix una altra eina, que és aquesta és una eina relativament senzilleta, que és que ens dibuixa una espiral. Evidentment, quan anem al codi de colors, de farciment no en té ningú. I també tinc els 2 punts de referència, que són les puntes. Això vol dir que la puc fer més llarga, per exemple, o més curta. Això, com ho vulguem. Ell, en principi, em dibuixa l'espiral que jo vulgui. Em va dibuixar-ne una altra. Veieu? Me la dibuixa o petita o gran. I jo, després, puc, amb aquests, anar reduint la zona d'espiral de la qual disposo. Això, per exemple, per dibuixar determinats números, fins i tot estaria bé. En aquest li passa el mateix. Puc anar traient-li coses o li puc afegir, evidentment, fins a un màxim. En canvi aquest, en principi, podem anar afegint sense màxim. Observem que aquí ara ens està passant que l'Inkscape permet fins i tot dibuixar fora de la zona de dibuix, encara que no és recomanable. Fixem-nos-hi que, encara que estiguem dibuixant uns a sobre els altres, per exemple així, ens acaba mantenint els objectes per separat. Ara que tinc seleccionat el gran, perdoneu, ara no me l'agafa, un momentet, puc moure el gran i fixeu-vos que el de sota s'ha quedat quiet i el puc tornar a moure. Són objectes independents que podem mesclar ficant-los una a sobre o podem mantenir separats.